Bon dia, el motiu pel qual faig aquest vídeo és per presentar-vos un dels diversos serveis que des de l'IMET oferim a les empreses. Es tracta de les entrevistes ràpides de treball, un projecte que vam iniciar l'any passat amb força èxit. Aquest format d'entrevistes ràpides de treball consisteixen en cites concertades de curta durada, d'entre 5 i 7 minuts, entre les empreses que busquen personal i les persones que busquen feina. Normalment en una jornada es fan una trentena d'entrevistes si hem tingut èxit i si ve tothom. Aquestes jornades d'entrevistes ràpides de treball les oferim en dues modalitats diferents. La primera són entrevistes a mida i la segona, jornades programades per l'IMET. En els dos casos, el funcionament i desenvolupament de les jornades és el mateix. Difereixen en que, en el cas d'entrevistes a mida, l'organització i muntatge de la jornada la realitzem quan l'empresa ens ho sol·licita, en qualsevol moment de l'any i a necessitat seva. En el cas de les jornades programades, a l'IMET en programem 3 durant l'any, coincidint amb les èpoques en què les empreses i negocis poden necessitar personal. Aquestes jornades programades acostumen a ser al maig, al setembre i abans de la campanya de Nadal. Com funciona això? Doncs bé, en el cas de les jornades d'entrevistes a mida, fem una cerca a la nostra base de dades de les empreses de Vilanova que són o han estat usuàries nostres i cada 2 mesos fem un mailing recordatori. A part, ho publiquem a les xarxes socials i webs de l'IMET i de l'Ajuntament de Vilanova. També ho enviem a les entitats que col·laboren amb nosaltres perquè ens ajudin a fer difusió. En el cas de les jornades programades, ens podem trobar en dues situacions. Que enviem la informació a totes les empreses de la nostra base de dades o que considerem que ho hem de sectoritzar per perfils professionals segons les èpoques. Per exemple, que només ens adrecéssim a l'hostaleria, al comerç, als serveis administratius, etc. Bé, un cop alguna empresa o negoci s'ha posat en contacte amb nosaltres perquè li interessa participar, li facilitem un formulari perquè ens doni les seves dades de contacte i, molt important, ens digui quins són els requisits mínims que vol que tinguin els candidats o candidates pel que fa a l'experiència, estudis reglats, nivell d'idiomes, nivell d'informàtica i altres dades d'interès que considerin. Amb aquestes dades que ens facilita l'empresa, fem cerca a la nostra base de dades de totes les persones que compleixen amb els requisits sol·licitats i els enviem un mailing amb la informació. En aquest cas, també fem difusió a les xarxes socials i a les webs de l'IMET i de l'Ajuntament de Vilanova. També demanem als nostres serveis locals d'ocupació de la comarca que ens ajudin amb la difusió. Totes aquelles persones interessades i que evidentment compleixen amb els requisits s'apunten a la jornada i, molt important, sense saber amb quina empresa s'entrevistaran. La participació dels candidats i candidates és per rigorós ordre d'inscripció i en places limitades. Un cop tancat el període d'inscripció, ens posem en contacte amb totes les persones convocades i és en aquest moment quan els confirmem l'hora que tenen l'entrevista i amb quina empresa s'entrevistaran. És en aquest moment quan poden preparar-se l'entrevista de treball. Bé, un cop tenim tots els elements necessaris, per una banda les empreses i per altra banda les persones candidates i l'espai d'entrevistes, arribat el dia de la jornada i mitjançant la llista de les persones que s'han apuntat, les anem fent passar a l'aula on es fan les entrevistes, cadascuna a l'hora convinguda i amb una còpia del seu currículum que li haurem demanat prèviament a l'hora d'apuntar-se. L'equip de treball de l'IMET, que s'encarrega de preparar aquestes jornades, controla l'entrada, la durada i la finalització de cada entrevista. Un cop acabada la jornada, l'empresa s'emporta els currículums dels candidats i candidates que ha vist, per si ho considera oportú, posar-se directament en contacte amb les persones que hagin sigut del seu interès i fer el procés de contractació. Espero que aquest petit vídeo informatiu hagi estat del vostre interès i estem a la vostra disposició. Adeu!